suport a personal per a campanya. O sigui, des de, després de Reixos fins a abril, una persona a Gandia, una persona a Xàtiva i una persona a València. A Gandia el perfil pot ser de continuïtat, perquè al ser una botiga nova que hem ampliat, o sigui, en funció de com evolucionen les ventes, pot ser ja de, per a definitiu. Tens que tindre una sensibilitat, un gust per la moda, t'ha d'agradar la moda, tens que saber un poc pues, com funcionen a lo millor les passarel·les, qui són els dissenyadors més reconeguts, o de poder assessorar. Nosaltres el que fem no és vendre producte, el que fem és assessorar al nostre client en funció de lo que ell vol representar, de lo que a ell li agrada més del seu cos. Pues això, és un assessorament personal per a... L'exemple és, te cases en una catedral o te cases en una ermita? Pues si te cases en una ermita, com està el camp prop, pues a lo millor algo més rústic t'aniria millor. Una catedral, pues algo més volum, més barroc. Ixa és el tipus d'assessorament i el tipus de psicologia i sensibilitat que té que tindre la persona que treballa.